l'Andreas Kiriakou, sóc professor d'economia a la Universitat de Girona i porto a Catalunya des de l'any 96, més o menys. Bé, doncs, vaig venir a Catalunya per motius sentimentals, i ara tinc la meva família aquí i estic molt a gust. Doncs, estem en una aula del Departament d'Economia de la Universitat de Girona, on jo imparteixo, de fet, l'assignatura de política econòmica a estudiants de tercer i de quart d'economia. I bueno, és una aula molt maca perquè aquí tenim unes vistes de les muntanyes allà fora que estan nevades durant l'hivern. És molt tranquil i bé, estem en un entorn privilegiat. El meu dia a dia, doncs, dedico una part de del meu dia a la docència, una mica de gestió i una gran part del dia a la recerca en economia. I jo faig recerca en el camp entre l'economia i la política. Concretament m'interessa molt les causes de la corrupció en els països i com la corrupció i la mala governança en general pot afectar les possibilitats de desenvolupament dels països. I és això que dedico a la meva tasca de recerca. Després de deixar Xipre, vaig viure 15 anys a Austràlia, i després vaig tornar a Xipre passant per Holanda, però vaig tornar a Xipre, on vaig fer el servei militar allà, que va ser una pèrdua de temps molt important, com tots els serveis militars. I després volia oxigenar-me i vaig sortir cap a França per millorar o consolidar una mica el meu francès, que parlava una mica de francès i volia millorar. I en aquesta escola francesa, que estava a la ciutat de Montpellier, a prop d'aquí, vaig conèixer la meva dona, que venia de Barcelona. I aleshores una cosa va portar a l'altra i finalment vaig acabar arrelant-me a Barcelona. Bé, doncs va sortir una possibilitat de venir a ocupar una plaça aquí a la universitat i em vaig presentar i bueno, vaig guanyar aquesta plaça i bé, això va ser l'any 2003 i la veritat és que va ser per mi una gran sort i un gran canvi perquè estic molt a gust aquí a la Universitat de Girona i treballo molt bé, tinc uns companys fantàstics i bueno, un projecte que és bastant engrescador. Primer vam començar, és un típic de conèixer parelles a l'estranger, vam començar amb l'idioma del lloc on ens vam conèixer, que era francès, encara que el meu francès no tenia nivell. Després vam passar a l'anglès perquè ella volia també consolidar una mica el seu anglès i per mi l'anglès és una llengua materna, entre cometes, pels anys d'Austràlia. I després, a l'arribar a Barcelona, doncs no parlava evidentment ni català ni castellà. He de confessar que no sabia ni que hi havia dos idiomes a Catalunya. Aleshores, doncs, el que vaig fer és, de manera autodidacta, vaig començar amb el castellà, perquè necessitava el castellà per seguir uns cursos de doctorat a la Universitat Autònoma de Barcelona, en aquella època. I després, de manera passiva, perquè la família de la meva dona són catalanoparlants, de manera passiva, doncs, anava aprenent el català. Però, esclar, 3 o 4 mesos més tard, doncs, més o menys parlava algo de castellà i vaig fer el pas normal, que és també parlar el català i a partir d'aquí, doncs, les dues llengües van entrar de manera natural, no? S'ha de dir que no són, especialment el castellà, no és un idioma difícil des del grec, que és l'idioma que parlem a Xipre, hi ha dos idiomes, grec i turc, perquè fonèticament són molt semblants. El català és una mica més difícil, però si parles una mica de francès i anglès, doncs com més idiomes parlis, doncs més fàcil és parlar nous idiomes. Gràcies per l'oportunitat de poder parlar una mica sobre la meva persona, i gracias, Dume Piocato.